Doncs avui ens trobem a Vilanova del Camí amb la seva alcaldessa i hem fet una reunió amb l'equip de govern i hem abordat aquells elements de col·laboració que hem de dur a terme des del Departament d'Interior i Seguretat Pública per millorar la percepció de seguretat, tot i que Vilanova del Camí té unes bones dades i s'està fent una molt bona feina de coordinació entre la policia local i Mossos d'Esquadra. Hi ha tota una sèrie de reptes de futur que l'alcaldessa ens ha transmès en aquesta reunió, molt relacionats amb les percepcions de la ciutadania. Nosaltres des del Departament d'Interior, per exemple, estem abordant el donar suport a la instal·lació de càmeres de lectura de matrícules a molts ajuntaments. També hem parlat de la necessitat de millorar el que seria el suport al món local amb el tema de les convocatòries. Hem abordat tots aquests temes. Hem reforçat també l'estratègia del Departament d'Interior i Seguretat Pública d'estar al costat dels ajuntaments, de treballar braç a braç, de donar suport, de copsar la realitat amb aquestes visites que fem al territori. En els caps de setmana aprofitem que tenim l'agenda una mica més relaxada per poder-nos trobar, per poder enraonar i sobretot per treballar conjuntament per millorar la seguretat en els municipis, en les ciutats de Catalunya, al costat dels alcaldes i les alcaldesses.